hem vingut aquí al dinar popular i hem fet ja la nostra participació amb una cançó que es diu Gira, gira, i res més, i ara participant, escoltant els altres companys. Baix del cel, cada cosa té el seu temps. Fa tants dies que se n'ha fet d'aquells soldats. Fa tant de temps. He cantat la de Què se n'ha fet d'aquelles flors. Per mi és una de les millors cantons del Pete Seeger, a mi és la que més m'agrada, la meva preferida, cada persona té la seva, i sobretot perquè d'una manera molt poètica relata l'impacte que provoquen les guerres. Estàvem tocant l'ukelele perquè anem a l'escola folk. Doncs perquè se celebra una festa de l'aniversari del Pete Seeger i com que el Pete Seeger va compondre a Andorra, doncs l'hem fet. Però sou d'Andorra, vosaltres? No, som de la Seu i d'Arseguer. Jo vull anar cap a Andorra, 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 jo vull anar cap a Andorra. Jo vull anar cap a Andorra, Andorra, Andorra.